Jo sempre dic que Toni Moya hem tingut una amistat tardia, o sigui, jo el mirava abans la seva obra que el personatge que no coneixia quasi, encara que som de la mateixa ciutat. I, però és veritat que tenim, som dos generacions diferents i trajectòries diferents, però és veritat que feia un temps havíem connectat molt bé i havia començat ella a col·laborar com a columnista a La Vanguardia, me va dir que havia fet un llibre i com era el llibre, i jo va dir, ostres, m'agradaria llegir-lo, no? I realment me'l vas devorar en dos vesprades i em va semblar un llibre que me va... Resumint, és el llibre que m'agradaria escriure sobre mi mateix. Un llibre molt personal i a mi m'agrada molt aquest tipus d'obra. Me recordava, marcant, òbviament, d'alguna distància, a Josep Pla, no? I a Gaciel, no? Eixa prosa intimista, eixa prosa sincera, eixa manera de dir, bueno, vaig a desnudar-me davant del meu lector i vaig a explicar qui he sigut jo, no? I perquè si sóc qui sóc, per què ho sóc, no? Jo crec que això és un exercici valent i honest. A ratos és un dietari, a ratos és un assaig, jo crec que és una mescla de tot, no? Jo crec que és una... es nota que Toni ha llegit els clàssics, no? Tant ha llegit els grans creadors de l'assaig, com Montaigne, ha llegit els grans prosistes del segle XIX, com Stefan Zweig, ha llegit els clàssics catalans que dominen molt bé el que és la precisió de la prosa, com començant per Josep Pla o Gaciel, ha llegit a Chaves Nogales, és a dir, ha llegit a autors que jo admire, no? Però, clar, ell ho fa molt bé perquè fa una mescla de tot. Hi ha moments, capítols del llibre, que són directament un assaig, i en altres que són un exercici d'introspecció amb una prosa senzilla, gens complicada, i hi ha altres moments que és un exercici quasi reportatjat, o sigui, que mescla molt bé tots els estils. Per això jo crec que és un llibre ben acabat, no? Perquè jo crec que ell sap abordar cada situació i cada aspecte que ell vol exposar al lector des de la tècnica narrativa que ell troba més adequada. Crec que aquest llibre, junt al de Xavier Aliaga, el meu oncle Antoine, crec que és de lo millor que s'ha escrit al País Valencià en els últims 10 anys, t'ho dic en sèrio, jo crec que són dues obres, i esta concretament, que és formidable. Jo sé que hi ha hagut algun episodi que ell una miqueta intenta fer algun ajustament de contes. Bueno, també forma part de la llibertat de l'autor, no? Jo també ho faré algun dia. Jo espero algun dia fer una espècie, no ho faré tan bé com ell, com Toni Moya, però espero fer algun dia una narració de la meva vida i també ajustar alguns contes, perquè jo crec que és un privilegi que tenim els autors quan ja, entre cometes, ja hem fet tot en la vida, no? Dic, bueno, doncs hi ha persones que no han sigut tan honestes com semblava. El tema, per exemple, de Canal 9, jo no ho trobo com un ajustament de contes, sinó que ell fa una lectura d'una fortíssima decepció que jo crec que van compartir molts valencians del fracàs del projecte, del tancament després, i una miqueta ell t'explica el que suposa per un home com ell que ha tingut una hiperactivitat durant 30 anys professional, trobar-se de colp a repente en casa i dir, bueno, i ara què faig, no? I jo crec que això és una situació que, com l'he vist en altres amics de la meva generació, és molt dura. Quan vam començar a fer l'edició valenciana a La Vanguardia i disposant d'un pressupost, vas voler comptar amb ell. I a partir d'aquest moment la nostra relació s'intensifica, no? I, bueno, a partir d'aquest moment, bueno, doncs ara estem molt en contacte. Jo crec que és una persona, torno a dir, que està molt infrautilitzada al País Valencià, que té un valor com a escriptor brutal, i les seves columnes al nostre diari ho demostren. És un gran columnista i un gran prosista. I bueno, tenim un problema, ell és del Barça, jo del València, perquè el meu fill és del Barça també, i això una miqueta ens calma les coses, però tots dos estimem el Levante també, o sigui que hi ha una afinitat també, a banda de la ideologia, en el tema del futbol.